Hola, bona nit, benvingut a un capítol especial del podcast de Sabadell a la pell. No sabria si dir el 14, que seria el 14 en aquest cas, però bé, és el 14 i és entre comilles. Estem a dissabte 10 i 10 de la nit. Ara mateix el Sabadell està en una situació certament insostenible. Avui s'ha perdut per 4-1 davant el Barça Atlètic, amb 3 gols, els primers 12 minuts. 3 gols, els quals han arribat sense gairebé ocasions. És a dir, no hi ha hagut ocasions. Ens... No sabia com dir-ho. Us dono pas. Qui vol ser el primer? Anava a dir, ens amplia la informació. Qui... Pol? Doncs, jo, que ho he vist des d'una zona privilegiada com és la de premsa, on vull començar agraint el bon tracte per part del Futbol Club Barcelona en el que fa a premsa, i ara ja adentrant-me en la tragèdia, ja des del primer minut ja s'ha olorat que la cosa no anava bé. Ja amb l'arribada del 0-1, del 0-1 a 1-0, que jugàvem fora, al minut 3, amb errades molt greus en tots els gols que s'han rebut. I el més greu és arribar al quart d'hora de partit amb el 3-0. És posar de manifest totes les mancances que portem arrossegant les darreres jornades encapsulades en 15 minuts. En uns 15 minuts que podies pensar que el partit acabaria 6-0. Sí, bueno... Que acabaria desastrosament. Sí, i l'altra part del partit, vull dir, del comportament de l'equip, del Sabadell, és que s'ha despertat tard. Com sol passar, però per sort, quan perdem 1-0 i dius, bueno, mira, si hi ha sort podem empatar o potser guanyar. Però avui, encara que s'han tingut aquelles oportunitats quan anàvem 3-1, no ens mereixíem retallar més distàncies i inclús en un miracle empatar. No era el dia. I per la... Ja s'ha notat també quan l'àrbitre ha expulsat Ángel Martínez, si no m'equivoco, ha sigut Ángel Martínez el que s'ha... Exacte. I demostra el fet de la impotència. Vale que també les accions arbitrals ha hagut, per mi, una expulsió a un jugador del Barça Atlètic per una entrada, segons jo l'he vist, últim defensa, últim jugador, o sigui que per mi haver sigut expulsió i no l'ha perdonat així. I demostra aquesta feblesa que transmets en ràbia, que acabes pagant, com parlàvem en un altre podcast, amb declaracions fora de test, i situacions semblants. Ara, el que ha sigut la segona part, el Sabadell molt millor, però em vas a dir el mateix. El que no et mereixes és allò que has tirat durant tota una primera part desastrosa. I espero decisions aquesta nit, si pot ser, perquè és que anem tard. Ara, el perill que hi ha, que llegia que deien, hosti, no hi ha pasta per pagar finiquitos i tot això, de cara a un entrenador nou, tal, preocupa molt, molt la situació que ens podem trobar endavant. I espero que si hi ha un canvi d'entrenador, que sigui de cara i ulls, i no seguir aquest fil de gent de la casa, que no vull dir que ho faci malament, però que toca algú que fiqui serietat al tema. Sí, d'acord. Sí, és això. Per mi tot comentat, ja afegiré segons aneu dient. Vale, Pol? Sí. Bueno, crec que tots ens trobem en la mateixa línia. Els primers 15 minuts escenifiquen
tota la temporada que portem fins ara. Com estàvem comentant abans fora d'antena, el Sabadell ha encaixat molts gols als inicis del partit. Tenim a Real Unión de Irún a l'Estadium Gal, tenim a la Nova Creu Alta contra la Societat B a l'últim partit, també contra el Deportivo de la Coruña. En els 10 primers minuts encaixes tots els gols en aquests partits que hem anat comentant, però és que el d'avui de tres gols en 15 minuts a destacar el primer gol amb una errada defensiva claríssima, o sigui, no només hi havia un jugador sol, hi havia dos, i tots els següents gols venen amb inèrcia. Venen amb inèrcia. Has Sí. tingut 15-20 minuts bons, és a dir, del 45 al 60. Parlarem més endavant del quart gol, si voleu. Tot i així, la reacció del Sabadell en aquests minuts ha sigut bona, però com tots els altres partits. És a dir, l'altre dia vas tenir una bona reacció amb 2-0 i vas acabar 2-1, però és que amb 3-0 No hi ha tens hagut reacció. Molt poca. moltíssima poca cosa a fer. Tot i així, s'ha tingut el 3-2, una gran aturada del porter del Barça, que al cap d'uns pocs minuts, crec que 2 o 3, tens el 4-1. És a dir, passes del 3-2, on encara tens temps i et pots arribar a ficar, però t'acaben de sentenciar, seguint la tònica habitual de la gran majoria de partits d'aquest equip. L'Andreu demanava decisions avui mateix. Ens tornem en la mateixa línia, estic totalment d'acord. De fet, les decisions s'haurien d'haver fet correctament fa 4 o 5 setmanes, on en comptes de treure a Lledó i ficar a Bufí, s'havia de treure a Lledó i ficar un entrenador amb una mica de cara i ulls, que no vol dir que en aquest cas Bufí no ho tingui, però sí que fa falta un entrenador contrastat i amb experiència en aquestes situacions, perquè començàvem la temporada, recordem, com a favorits per playoff, on moltíssima gent i moltíssims mitjans ens donaven com a favorits per playoff, i ara mateix l'única situació viable és el Barça, estan a 7 punts. Recordem que la Renteiro ha empatat al cap de la Real Societat B. Per tant, estem a 7 punts, ni més ni menys, que són més de 2 partits, els quals encara no hem guanyat en totes aquestes jornades. Per mi, s'han de prendre decisions urgentment. Veurem com evolucionen aquestes hores, sobretot que són molt importants i crucials, i a veure com es desenvolupa tot. Joel? Jo, bueno, seguia amb la mateixa línia del Pol i de l'Andreu. És un partit molt trist, una situació molt preocupant, i que el Sabadell sempre surt amb la mateixa dinàmica. Sembla que l'equip no surt bé mai a la primera part. Avui ho han pagat molt car, amb un gol ja al primer minut, al segon als 5 minuts i al tercer ja al minut 10, crec, si no m'equivoco. I l'afició ja en són... Bueno, no m'agrada gens l'actitud de l'equip, que té un taller que es desplaça, com nosaltres a Tarragona, que van ser 450 i van jugar molt malament. Ara el Johan també. I és una situació que és insuportable, la veritat. No, jo, sincerament, crec que això no es pot girar molt... No serà fàcil canviar la situació. I pel tema de l'entrenador, crec que Buffin no té culpa, sincerament. Li van ficar allà la pilota de portar el Sabadell a la salvació, i en 4 partits no es pot. Si Miki ja no tenia tanta experiència, Buffy crec que té més, i encara amb el segon entrenador, que és Ángel Martínez, no li pot donar aquest suport moral, perquè no té experiència tampoc. Crec que es falta un entrenador com Munitis o un Hidalgo i que posi les coses en el seu lloc al vestuari. També comentar les errades a l'hora de pressionar, com han sigut les de Manel, que jo com he vist el partit des de la televisió, Manel a l'hora de pressionar deixava tota l'estona a la seva marca. I sempre hi havia un jugador del Barça que estava sol, sempre. Perquè quan Cristian anava a pressionar, el Manel no estava al seu lloc. I bé, després de l'errada del quart gol, que ja ha sigut la gota que ha colmat el vaso, per dir-ho així, d'Hortolà, que com sempre, com va dir el Pol ja fa uns pocs, Havia de reemplaçar. que dona la sensació que Hortolà no sap a qui donar-li la pilota i que la llença a la davantera rival.
que ha sigut el que ha passat i ha condemnat el Sabadell al 4-1. I l'expulsió de Raúl Baena, jo he escoltat per la televisió que ha sigut com que s'ha equivocat de persona, que Raúl Baena no ha dit res i que l'ha ficat la targeta vermella. I crec que ja ha comentat tot. Bueno, no, i una cosa molt important que vull dir és que aquest escut, que es veu, no? A la càmera, Sí, vull dir que aquest escut no es pisa no es trepitja mai, i l'afició que per no sobre. trepitja i que mai em posarà en quarta i que el Sabadell sempre serà equip de la primera. I jo aquí ja acabo. Vull afegir, abans que afegiu altra cosa, vull afegir informació sobre el que comentava en Joel de l'expulsió que ha hagut a la banqueta, de que ha hagut confusió de qui ha dit o no. Jo he escoltat a Baena dir bastant fort des del lloc on era jo, que ell no havia dit res. O sigui que obre aquesta porta al debat de lo que comentava el Joel. Aquí em fico jo, coneixent molt per sobre el caràcter de Baena, sabent que ha estat diverses jornades lesionat, recuperacions i de més crec que ningú tenia més ganes de jugar que ell i em costa creure que s'hagi pogut jugar una expulsió d'aquesta manera en la situació que estava. Sempre donant credibilitat a lo que digui l'àrbitre, que al final és el que l'ha expulsat, però sí que és veritat que a mi em costa assumir que ha sigut Baena en aquest cas. Era algo que reclamava tota la banqueta. No sé si des del camp, Andreu, s'ha vist, però des de la televisió es veia com tota la banqueta reclamava que Baena no havia sigut. Per tant, suma motius per dubtar de la credibilitat d'aquesta assignació de targeta vermella. No sé com s'ha vist. Sí, s'ha vist això que comentes, Pol, d'un cop l'àrbitre ha expulsat a Baena, d'una avalanxa de jugadors del Sabadell que es troben a banqueta i Hortolà, que s'ha acostat ràpidament cap a la posició de l'assistent que quedava a la banda de la banqueta arlequinada, protestant per l'acció que comentava del gol, aquell que com fantasma, que la pilota que s'ha passejat per la línia de gol, que jo des d'on era no he vist ben clar si ha entrat o no, i l'expulsió aquella de l'últim jugador que ha perdonat, més l'expulsió que diem del tema si ha dit alguna cosa o no Baena. S'ha vist allà tothom defensant el seu company, fet que posa de manifest la confiança que tenen en ell de que no ha dit res. Sí, de la manera que ha reaccionat Baena és un altre més dels motius per als quals em costa donar-li credibilitat a aquesta targeta vermella. No sé qui haurà sigut, però em costa bastant creure que hagi sigut Baena amb la situació, les reaccions i també coneixent una mica el seu caràcter, no? Tot pot ser, però a mi, sincerament, em costa creure una mica. Miquel, què opines tu? Baena s'ha comentat, ha estat donant canya a Herrera i actiu durant tot el partit, o durant gran part de la primera part, esbroncant a qui havia d'esbroncar i, vamos, amb ganes, jo crec, de dir, hòstia, tinc ganes de sortir a jugar, perquè crec que ho comentàvem amb alguns d'allà que havia de jugar, havia de ser lenyero, havia de tenir caràcter i havia de sortir a deixar-ho tot. No ha sortit i, és més, sancionat per la propera setmana, o sigui que encara ens tenim una baixa més, que jo crec que ja van 3, no? Tenim Monroy, tenim Javi Gómez i la setmana que ve tenim Baena. Per sort que serà per una setmana. Veurem si és que el comitè arbitral... I la Selva també. Sort que el comitè arbitral està fi i no ens diu Baena expulsat per més d'un partit segons el que consideri. Que després a veure què diu el comitè arbitral. Jo no he vist cap. Això mateix anava a comentar. Ha sigut una reacció molt, molt airosa, no? En dos casos s'ha llançat a cridar a Linier, també recriminant el quart àrbitre. Per tant, tot serà a criteri de la interpretació de l'àrbitre principal, a veure què reflecteix a l'acte.
i el comitè com ho interpreta i quina sanció se li aplica. Esperem fermament que sigui només l'únic partit de sanció per la vermella, però depèn del que fiqui l'àrbitre es pot veure molt afectat perquè ha tingut una reacció pròpia d'una targeta on ell no era el culpable, em sembla a mi. Però bueno, veurem. Sí, segueixo la línia que comentava en Pol, de que la reacció dona a entendre de defensa pròpia d'ell mateix. És a dir, ostres, que no he sigut jo, no em culpeu perquè no he dit res. I després de la sanció que li pot caure, normalment en situacions així, com també comentaves, Pol, de que s'acosta en línia a dir a l'àrbitre d'una manera força contundent, com deia abans, pel fet de defensar-se, com creiem tots, cauen més d'un partit, però esperem que no sigui el cas i el puguem tenir d'aquí 2 setmanes de nou amb l'equip. Sí, a veure, el fet és això. Baena és el que necessitem. Necessitem jugadors que tinguin ganes, que tinguin caràcter, i veurem què passa la setmana que ve. I un dels temes és com ens trobem la setmana que ve. La setmana que ve tenim a Pedro Munitis, que si no passa res vindrà. Tenim a Munitis, que és l'últim entrenador que jo crec, entre l'Alba, l'últim entrenador que jo crec que tenia caràcter, tenia garra i tenia l'esperit Paco Gémez, David Vidal i moltes altres coses més. Jo admiro a Gabri, a Miqui i a Gerard. O sigui que és veritat que els ha faltat una miqueta de caràcter com el tenia Munitis. L'han tingut. Però bueno, no sé si em doneu la raó en aquest sentit. A veure, necessitem un entrenador amb caràcter. I ja dic, la setmana vinent, 1, ve Munitis. 2, qui serà l'entrenador? 3, qui serà el director esportiu? 4, què passarà amb Pau? Perquè Pau continua. I el comitè d'administració segueix. Però són coses que es comentaven i que són de domini públic, o sigui, no les hem d'ocultar. En qualsevol moment podem tenir una notícia que no ens agrada pels resultats que hi ha, si no es troben inversors. I és una notícia que ho podríem enviar tot a prendre pel sac, i és així de literal. I potser no ens agrada que ens trobem-nos així, però igual passa. Igual... Doncs sí, Miquel. Com has comentat, ve Munitis i també ve el Lugo, un equip que porta 5 jornades sense perdre. Recordem, va empatar l'últim partit 1-1, però els altres 4 els ha guanyat. És a dir, un equip amb una dinàmica molt positiva, amb un entrenador reconegut, contrastat i de caràcter, que possiblement és una de les coses que més necessitem en aquest cas, aquí al Sabadell. Tots guardem molts bons records d'aquella temporada i bueno, suposo que el Temple l'acollirà amb una forta ovació com es mereix, tot i no sortir de la millor manera possible del club, però sí donant tot el possible i tot el que tenia durant la seva etapa. En relació al segon tema, Miquel, el que menys li convé al Sabadell ara és canviar el Consell d'Administració a nivell general. Estiguem més d'acord o menys d'acord, és una situació esportiva, crec jo. Recordem, com sempre diem aquí al podcast, ho sempre dic jo, tenim millor equip jugador-jugador que l'any passat. És una cosa de direcció esportiva, direcció tècnica, li podem dir com vulguem. Hem d'aguantar. Al final jo crec que no hi ha ningú més compromès que el propi president, no? Al final no hi ha ningú més compromès que el que fica els diners, no? I el més interessat en revertir la situació és el que fica els diners. En aquest cas és el president i el seu grup d'inversors. Per tant, no podem permetre que aquesta situació es dugui a terme i ens quedem sense un consell d'administració, perquè el que fa falta ara és una administració eficient. Sigui quin sigui el Consell d'Administració, ja parlarem l'any que ve, però aquest any s'ha d'acabar de la millor manera possible. Sí, però és el que deia. Digues. Sí, que és el que deia. Imagina't que hi ha la possibilitat de baixar la persiana.
de que es digui el Sabadell no es pot continuar mantenint. Ja està, pum, fora. I és això, i són comentaris que he arribat a llegir fa molt poc, que hi hagi persones que estiguin, en paraules d'algunes persones, que estiguin cremades, que no sàpiguen trobar un entrenador que pugui revertir la situació, que no sàpiguen trobar una persona que pugui ficar diners i que es digui, ho sento, però això, si continua així, hem de dir adéu abans que deixar els jugadors sense pagar. Penso, O sigui, no, potser aquí amb el desastre, però bueno, no sé, potser Sí. són massa calamitos, però no sé. Sí, a nivell numèric la possibilitat està oberta, no? Però jo crec que ara ja es tracta d'un tema d'orgull, tant els jugadors com el Consell, com la direcció esportiva que possiblement salti aquests dies. Es tracta d'un tema d'orgull, de treure endavant, com ha dit el Joel, per l'escut. Més que res s'ha de tirar endavant per l'escut. L'any que ve parlarem, quina sigui el Consell més adequat, l'entrenador més adequat, s'ha de fer canvis dintre les possibilitats. Tot pot ser que dilluns ens trobem que Àngel Martínez, nou entrenador del Sabadell, tot pot ser. No sé si seria una de les millors opcions, tenint en compte tota la situació. Al final, els diners són els que són i pots fer el que pots fer. Vull dir, miracles no es poden fer quan no hi ha diners. Per tant, no sé què opinen els companys, però bueno, aquesta és la meva opinió. Sí, és el que diem, el que comentàvem abans. El tema dels diners i els moviments que pots fer a hores d'ara, que depèn de quins siguin, sembla que en són pocs per fer grans moviments, et limiten a seguir aquest fil de gent de la casa. Ara, tema inversors que han anat sonant aquests dies, també dificulta, perquè la situació, si ens van seguint tot això, veuen que la cosa no tira, no hi ha futur, no hi veig jo la cabuda de que vinguin a ficar els diners per una cosa que ara mateix, aquesta nit, ara mateix no té futur. Ara, espero que, com dius, Miquel, de baixar la persiana, com algú diu, no succeeixi i que no tornem a estar al punt de partida que ens trobàvem a la temporada d'Olot. No. No pot ser que tornem a caure en la trampa després d'haver assolit una salvació èpica a Olot i aconseguir el que vam aconseguir de l'ascens a Marbella, que malauradament ens va durar un any a segona, i ara que tornem a caure enrere d'una forma estrepitosa i ridícula, com s'ha fet avui. També vull afegir, com així prèvia Lugo Munitis, perill, no hi ha altra paraula. Val el que va dir el fill l'altre dia de que no ens podem donar per perduts abans de jugar el partit, però després de veure el que s'ha vist avui pots donar per perdut qualsevol partit. I més contra un rival que es troba allà dalt, amb molt bona dinàmica, amb un entrenador que ja saps el potencial que té, que et va fer gaudir de valent quan va estar aquí amb nosaltres fent-nos quasi entrar a playoff, i la capacitat de crear perill a l'equip rival és letal, tal com es troba el Sabadell a dia d'avui. Ara, el que dèiem, la gent ha d'anar al temple, a animar, no hem de deixar l'equip. Avui al Johan, jo m'he pogut desplaçar amb autocar amb l'afició que ens hem desplaçat, mig autocar i una miqueta més. I a la grada també s'ha notat una davallada forta dels aficionats respecte a les dues temporades enrere, que crec que hi vam portar 2.000 aficionats, si no m'equivoco. I avui 2.000 érem el total de l'estadi Johan Cruyff. Sí que es nota aquí també la davallada. Normalment ja per part del Barça Atlètic són 4 els que hi van i nosaltres érem els que ficàvem la festa. I avui no ha hagut ni la nostra ni... És que no ajuda res. No, I sé que no ajuda
com està l'equip a acompanyar-lo. Però s'ha de fer. Són 120 anys d'història Sí, i i no s'han de deixar pas escapar. Joel? I allà, i m'agafo a el que dèiem a l'altre podcast, acabo ràpid, Joel? Vale. El que dèiem a l'altre podcast, de que estiguem a primera, segona, tercera o quarta, jo estaré amb l'equip. Sempre. A veure, jo amb el tema del grup d'inversors, des de que es va dir la notícia del projecte de portar el Sabadell a la primera, l'any 2028, crec, em va donar la sensació de que la directiva donava per mort al Sabadell. Com que el Basi es quedava sense capità i que l'agafés qualsevol. I això és una cosa que no m'agrada perquè portem esperant ja 2 temporades a un grup inversor que, com ha dit el Pol, i ja ho vaig dir jo, crec que és una mentira i una falsa, una cortina d'humo, per dir-ho així, per no mirar més dins que seria la directiva, el Jaume Milà i la banqueta. I bé, per el partit del Lugo, l'entrenador és Munitis, un entrenador que ja va remuntar, crec que a 35 punts a nosaltres, que és una barbaritat el que va fer, i que arriba sent de l'equip, dels 5 equips de la zona de descens, l'equip més golejat. Perquè tu portes 23 gols en contra, però després el Rayo Majadahonda porta 15, el Tarazona porta 12, el Sestao 15 i el Teruel 10. Li saques 10 gols a un equip de descens en contra. Crec que és una situació que el Lugo pot aprofitar molt bé i que ja vaig dir a un podcast que depenent qui juga a la defensa com Pau Resta, si no juga amb la Melilla, sempre hi ha errors a la defensa. I que si Artola tampoc té el partit, jo crec, sincerament, sent positiu, crec que el Lugo el passarà per sobre i que es ganarà 0-4, crec que. No té pinta que el Sabadell guanyi. I per tema entrenador, no sé qui haurà de ser l'entrenador. Espero que Ángel Martínez no. Va ser bon capità pel Sabadell, però sincerament, No, com a posar-lo entrenador. seria el mateix, és un bucle. I crec que tota aquesta situació s'hauria d'evitar, si és possible. Vull subratllar les declaracions d'en Joel sobre el CES 28, que m'han arribat en un mal moment, no tan crític com ara, però començàvem a desviar-nos cap aquí. Cortina fum 100%, no podia sortir en aquell moment a anunciar uns inversors que encara estem esperant, unes accions a la ciutat que no són fàcils, com ja es va dir, per pujar d'aquí ara ja poc, d'aquí un mes, per 4 anys, ser a primera. No ho veig. M'agradaria veure-ho, m'encantaria, però no m'ho crec. I a més no hi ha hagut, en aquest any, crec que ja fa un any de les declaracions, no ha hagut cap mostra de símptoma de que anéssim cap aquí. De fet, anem en contra, al contrari. O sigui que d'allò. I també sobre Àngel Martínez, aprofundir, espero jo tampoc que acabi sent entrenador, perquè va ser molt bon capità i ser entrenador en aquests moments tacaria la gran imatge de la qual és Ángel Martínez per tots nosaltres. Havies de comentar alguna cosa, Joel, o l'Alba intervé breument perquè ara mateix es que ens queden 4 minuts de programa. Jo dir una cosa que ha dit el Pol amb la plantilla, aquesta temporada, en comparació de l'altra, que en la posició del porter, la temporada amb Gavi teníem a Sergi Puig, que amb tot el meu respecte era bon porter però no massa, i que ara tens Hortolà a la defensa, als laterals tenies a Marc Vargas i a Dan Gurriel, i ara tens a Toni Herrero, que ve de segona, i a Pablo Monroy, el millor lateral de la temporada passada. I al mig camp passa el mateix. Has perdut el Sergi Altimiga, però tens el Marc Domènech o el Carlos Betia i l'Alexander, que tens millor equip. I a la davantera van començar amb Dieste i Juan Delgado, i ara tens a Manel, a Vladis, a Cristian, a Nando i a Javi Gómez. Crec que aquesta plantilla no hauria de lluitar per l'ascens, sincerament. Crec que hauria de lluitar al playoff i que haurien d'estar cinquens, per lo menys.
aprofitant tots aquests noms de jugadors, si voleu decidir de manera interna l'MVP, crec que és un bon moment. No sé, Miquel, com ho veus? Jo ho Sí. tinc bastant clar. Sander, sí. Sí, estem d'acord, no? Sí, Sí, totalment. Sí, evidentment. Bueno, jo I ha Sander donat o... la cara. Tu, Joel? Per mi Sander o Gastals. Gastals sempre, per mi. Sí, també. Gran partit, els dos. Un d'aquests dos. Pel gol Sander. Exacte. Vull aprofundir sobre els noms de jugadors d'això de l'alineació que hem tingut avui. He vist, ja sé que ha hagut canvis perquè estem plegats de baixes, no? Però m'ha agradat perquè he vist, ostres, hi ha moviment. Això és el que volíem. Això volíem que es canviessin les peces i donar optimisme a mi. Dic, ostres, crec que avui veurem una altra cara de l'equip. Ara, l'hem vist quan ja tot estava al pedregar, no? Però si aquest canvi que s'ha fet un cop anàvem 3-0, 3 per sota, es fa des del minut 0, jo crec que podem millorar encara més la tècnica que tenim d'aquestes jornades enrere. Però això cal madurar-ho encara més, perquè evidentment no és el punt perfecte. I a seguir així, seguir movent peces, perquè evidentment no ha funcionat, malauradament. Doncs sí, ens veurem diumenge. Alba, no sé si tenies alguna cosa a dir. Sí, bueno, com que he tingut fallos tècnics, tampoc tinc gaire bateria, així que, bueno, seré breu. Bueno, jo també, com l'Andreu, he pogut estar acreditada, però a diferència d'ell també he pogut anar a roda de premsa i també a la roda de premsa aquesta que fan que intervenen dos jugadors. Doncs, bueno, avui ha estat el cas d'Unai del Barça B i també Pau Víctor. La veritat que com a arlequinada fa bastant mal veure com Pau Víctor et desitja sort a l'equip perquè va molt fotut i veure que, bueno, pues que una de les bones peces que tenies en aquesta categoria s'han anat i pues, bueno, potser, no dic que depengui tot d'ell, evidentment que no, però és com un jugador que l'any passat, amb combinacions d'altres jugadors, abans amb el Miquel ho parlàvem venint cap aquí, amb els nois que ens han portat, combinacions d'altres jugadors, amb Pau Víctor es donaven i feies un bon partit, doncs això aquest any no s'està donant, pel motiu que sigui, també se li suma això les lesions i, bueno, tot un cúmul de situacions, la veritat. Fem un altre o tanquem? Si voleu, sí. Ho dic perquè ens queda menys un minut. Sí. Jo vull afegir sobre el Pau Víctor. Doncs Pau Víctor, que si tot va malament hem hagut de pagar també la llei de l'ex, amb el gol que hem rebut, que personalment he vist que l'hem ficat a bandeja, com es diu, perquè a la sèrie de rebots que ha hagut a dins l'interior de l'àrea li hem donat el peu i tan sols ha hagut de rematar i ficar-la cap a dins. No sé si teniu algú comentat també sobre la llei de l'ex de Pau Víctor. Qualsevol ex, inclòs un porter, com és Sergi Puig amb el Sestao, ens hagués fet golava a la situació d'avui. Sincerament, ja no perquè fos un ex-arlequinat, sinó perquè era un davanter de l'equip rival. Ha sigut tan fàcil com empujar-la. Acaba un defensa a sota d'Hortolà, que tampoc hagués pogut fer gaire cosa, l'ha hagut d'empujar simplement. Per tant, no hi ha gaire cosa a comentar. El segon gol també, i el segon i el tercer són un despropòsit, però és que el primer és... Si ja comences amb una il·lusió molt moderada, no sé, marxa en un minut. Bueno, situació crítica, dràstica i dramàtica. Esperem que en els pròxims dies tinguem alguna mena de... pròximes hores, a poder ser, tinguem alguna mena de solució, no? Miquel, no sé si... Això espero, que hi hagi canvis, solucions, perquè ara mateix és que no sabria. No sabria, la veritat és que no sabria quin tipus de decisió fem. O sigui, què fem? És que no sabria explicar què és el que podem fer, però canvia d'entrenador. És que és el que podem fer. Canvies d'entrenador, canvies de directiva i tractes de portar un inversor, perquè jo crec que el que es necessita és pasta per pagar un entrenador. Pasta per pagar un entrenador. No hi ha una altra cosa.
és pasta per pagar un entrenador, perquè no pots estar amb el puto comodí de, vinga, Gerard, Miqui, Conrad, Jaume, saps? No, així no. Si no pots arribar al puto futbol base, tio, ja no et quedaran més entrenadors. I ja estarem a la merda, més absoluta. És que no estem ara a la merda més absoluta, sincerament. Sí, que és difícil, sí, evidentment. I el més preocupant de tot és la despreocupació que veia en els jugadors, perquè rebies l'1-0. Bueno, és que juguem malament. Però és que ja el segon és un altre despropòsit de dir, ostres, que falta sang aquí a la gespa. On som? Hem sortit a jugar? I, ostres, havia aquesta incredulitat que fins i tot des de la zona premsa s'ha vist aficionats del Sabadell que estaven a tribuna escridassant a la zona on havia la directiva dient fins quants gols ens han de ficar És això, per canviar el fet. No hi havia ocasions tu per deixar o sigui, per fer gols o per començar un partit has de tenir ocasions. És cert que pots fer un gol, el pots fer, però és que la qüestió no és que puguis fer un gol, és que comences a fer gols o comences a rebre gols sense haver fet res i has de plantar-te i dir sistema, canvi, saps? Ells anaven tan bé que fins i tot s'han permès un canvi. Bueno, s'ha permès no, perdó, s'ha lesionat un jugador. Exacte, sí. Però és el que no entenc. O sigui, 1-0, vinga, ens refem. O sigui, m'ha passat sent entrenador que digui, hòstia, sortim i què collons estem fent? I a Alevins, i en Benjamins, i en altres equips et passa i dius que a què estem jugant? Hem sortit? Reacció. I és això, i no et deixes que es facin 2 o 3 gols. I no hi ha hagut capacitat de reacció, no hi ha hagut res, és que ells sabien perfectament que podien marcar els que volguessin. I és com comentes, és com la típica frase que es diu, és de primer d'entrenador. Aquests fets de saber-te han de posar els contratemps que et pots trobar. Sí. I de fet no hem sabut veure un cop anàvem 3-0 perduts ja en l'huracà blaugrana. I a més, que el Barça Atlètic ja saps que et crearà perill. Tenen molt potencial. Són jugadors que estan allà perquè pujaran al primer equip i ja el quart, el 4-1, ha sigut un autèntic golaç d'una jugada personal brutal, on t'ha matat com ha pogut. Sí, és completament això. Com han volgut fer, mala sessió, mala jugada del Sabadell i al final, doncs, ells aprofiten i te la claven. I durant la primera part, també, el terror es generava d'una sola pèrdua del Sabadell, només a mig camp, que originava a contraatacs constants, contracops constants, que dius, ostres, com acabarà això? Perquè eren arribades totes perilloses. No havia alguna que diguessis, bueno, és que han arribat, però bueno, no han fet gran cosa. No, han tingut ocasions i han marcat. Nois, alguna cosa a comentar? O sigui, Pol, o sigui... No, per la meva part, res més. Crec que està tot més que comentat. Veurem com evolucionen les pròximes hores. Segur que hi ha alguna novetat. Sí, més que avui, quasi que segurament demà, per dilluns començar ja amb una bona dinàmica, esperem, i poder revertir la situació. Ens veiem diumenge al Temple, companys. Sí, m'estranya que durant ara el podcast no haguem rebut últimes hores. Potser és molt d'hora encara, Andreu, jo crec. És molt recent. Jo crec que el que passarà és que a partir de dilluns es començarà a moure més o començaran a treure la llum, perquè jo crec que mogut ja està. Però bueno, no sé, també el que us volia comentar abans, que els altres podcasts no he pogut intervenir gaire perquè estava treballant, però a partir d'ara sí que intentaré estar més connectada. I bueno, no sé ben bé què hauré dit abans que jo entrés avui, però bueno, bàsicament jo crec que es posa assumint que cal un canvi d'entrenador, però és que el problema no és només l'entrenador. Ja hem fet un canvi d'entrenador que ha estat com si estigués miquillado perquè continueu igual, però aquí la cosa és un entrenador pues, potent i també, no sé, un canvi en els jugadors. Jo no dic canviar de jugadors,
però també les baixes també afecten, evidentement, però clar, és tot un cúmul de situacions que si no es reverteixen aviat, doncs anem molt malament, no sé, com un fallo d'actitud. Jo, un dels últims gols, crec que ha estat l'últim gol d'Unai, no sé, he vist per exemple, per posar-nos un exemple, d'un jugador, un hortolà, mirant la pilota com entrava, sense fer absolutament res, i no sé, que el millor jugador, l'MVP sigui Sander, bueno, jo crec que pel nostre punt de vista i pel de tothom avui en general sigui Sander, que és un nano que acaba de pujar del juvenil, doncs deixa molt a dir sobre la plantilla que tenim. Així que el problema realment no és només de l'entrenador. Sí, Jo no dic que és una plantilla nefasta, però sí que cal un canvi d'actitud o del que sigui. No sé, també durant la roda de premsa un company de la Ràdio Sabadell estava dient que es veu que aquests dies han estat treballant amb psicòlegs i tal, i clar, no és només un treball d'entrenador i tal, sinó un treball de motivació, de l'actitud que es té, perquè l'any passat tampoc teníem una plantilla per tirar coets, i era el que us comentava abans a l'altra trucada, que si agafem les combinacions de certs jugadors i tal, i l'actitud, doncs, es notava en els últims partits i bueno, doncs és el que ens ha fet assolir la permanència aquesta temporada, però aquesta no sé quin camí ens depara. M'agradaria pensar que no és una segona ref, que de moment és la pinta que té tot, però bueno, no sé, intentarem pues, estar atents a les novetats, a veure també si hi hagués alguna inversió por ahí, però bueno, i això no sé, ja no és tant de la pasta que s'inverteixi i tant, sinó, no sé, com de la mentalitat dels jugadors, un canvi d'actitud més positiu, també que anem recuperant baixes importants i a partir d'aquí a veure com va evolucionant tot i a veure també si entres un nou entrenador, si això també aporta a l'equip. I ja està, aquest seria el Sí, meu resum en general de tot plegat. Joel, Com a experiència d'anar acreditada avui, la pena ha estat que no he pogut seure amb l'Andreu perquè ens han dividit com per premsa del Sabadell i premsa a part. Però bueno, sí que és cert que hi havia tribuneros cagant-se'n tot amb la directiva. També era maco veure com la grada en certs moments doncs, tots cridaven veure l'afició del Sabadell com tots cridaven a una. Jo en aquest sentit ho he gaudit molt. També, bueno, és veritat que la crònica ha estat a l'inici del partit. 3 golazos ahí. ¿Cómo te recuperas de esta? És que és molt difícil. Joel, No sé. tens alguna cosa a comentar? Bueno, agrair al gest de Pau Víctor a no celebrar el gol que ens ha ficat, que ha sigut el segon, crec. La veritat I és que sí. agrair el treball que han fet els catalans del Sabadell, com Sandal Bradis, Stars o Marc Marruecos, que ha debutat, crec, si no m'equivoco. I que són moments en què saps que, com diu l'Alba, és un tema, no tema d'entrenador, però tema de plantilla. Que com els jugadors no surten molt motivats o ja surten, pensen que és la derrota, i crec que és un tema molt, molt important per canviar. Perquè si no es canvia ja el tema del pensament, no arribarem a ningún lloc. No. Clar, és aquesta la cosa. Pots tenir la millor plantilla del món, però si no estàs motivada no tira. Llavors és un cúmul de, bueno, també hi ha lesions, l'entrenador i tal, però el principal és la mentalitat de la plantilla. Jo crec que és això. Perquè és el que us dic, més o menys l'any passat amb una plantilla similar les coses tiraven millor. I ara doncs, no està passant això, i no sé. És tot una mica, però sobretot jo crec que aquest és el punt important. Que a l'haver estat a la roda de premsa m'ha donat que, hòstia, clar, si no hi ha una bona feina psicològica, per més que aquest nano es mantingui a entrenar 10 hores cada dia, pues la cosa no va bé. És cert que quan estàs en una mala dinàmica el que fa resultats, com passa quan estàs a positius, no? Que tot ho veus, ostres, va de cara. Com per posar un exemple, el Girona, a primera divisió, però bueno, és un cas extrem comparat amb nosaltres. Però quan tot va malament, tot t'encadena a anar malament. Temes lesions, sancions, derrotes consecutives com les que portem, que no sé si en van 6 ja, doncs també agafant-me el que diu l'Alba, ostres, canvi d'entrenador. Sí, però un fort canvi d'entrenador, si pot ser, si ens dona la pasta, perquè si no podem estar canviant 10 cops d'entrenador, que això no canvia. I la peça del psicòleg, que com m'ha explicat l'Alba, ja ha entrat en funcionament, ho celebro perquè ajuda bastant a revertir aquestes dinàmiques força desagradables com la que estem passant. Víctor, és veritat que no ha celebrat el gol i això s'ha d'agrair, ja que va ser un dels peces clau en el nostre equip i coses així s'han de valorar. D'acord, nois, teniu alguna cosa més a comentar? Jo ja dic, us deixo les meves opinions, que us les he deixat,
i crec que són aquestes. Ha d'haver un gran canvi, parlem de noms en caràcter, i que la situació es reverteixi, vagi a... O sigui, canvi, perquè jo crec que hi ha jugadors, hi ha plantilla per revertir la situació. El problema està en no sabem partit a partit, no sabem què ens trobarem i cada cop ens trobem coses pitjors. O sigui, ens sorprèn és dir, hòstia, esperança, creure, sí, i després passa el que passa. Hi haurà partits que direm, és que ja comencem malament, vale, no passa res, o sigui, ja està. Per tant, jo el que vull és que hi hagi una sorpresa i que acabem positivament, sobretot. O sigui, que els partits ens sorprengui de dir l'equip ha començat bé. Hi hagi un partit que diguem l'equip ha començat, i ha jugat, i ha guanyat. Ja està. I que no ha guanyat ni de xorra, ni ha guanyat amb un gol al minut, o sigui, ni guanyant 3-0 a un rival fluix. Ja està. Hem de guanyar amb mereixement jugant bé durant tot el partit. És el que considero, i amb això tanco. Sí, i amb el tema, acabo ràpid, Joel, amb aquest tema d'agafar-se ràpid i evolucionar a positiu, ha de ser el més ràpid possible. No pot ser com ens passa, i anem a camí de tant de bo, de fer-ho, de despertar-nos un cop la segona volta està ja a l'Equador. No. És quan comences a encadenar victòries seguides i comences a dir, ostres, que igual fem playoff. No toca. Has d'estar des de la primera jornada donant-ho tot al 100% i ja després, quan arribin aquestes jornades finals, ja el físic et dirà vale, però no pot ser això d'estar així i despertar-se quan tot està de tibenit. No pot ser. I això de partits guanyats així, ostres, hem jugat molt bé, ens podem remuntar al Sestao, però tampoc es va donar una imatge 100% d'allò que els titulars es posen victòria que no convenç, que no et dona aquella tranquil·litat de dir, ostres, sí, per fi hem millorat. No ho podem dir, ni amb la victòria festa major que vam fer davant una promeses a l'últim instant. No donen gaire positivisme al d'allò. I el que teníem avui el Johan, de dir, ostres, que hem fet molt bons resultats les darreres temporades que hem visitat, tampoc ens ha servit de gaire. De fet, ens han fet una golejada que vam fer nosaltres, que el Barça Atlètic va jugar millor que nosaltres en aquell 4-1, i no t'hi has pogut superar en aquestes. En absolut, no. I espero que els canvis que comentes estiguin ja fets dilluns per agafar una dinàmica positiva del grup i de vista de futur, per generar tranquil·litat tant a la plantilla, tant a la directiva, que espero que també hi hagin alguns canvis, i a l'afició, que no hi hagi aquest desencant que hi ha avui en dia, avui el Johan i que s'ha anat gestant aquestes últimes setmanes, i que vagin creixent la gent que vingui a animar a la nova Creu Alta i allà on vagi l'equip. Això espero. Alguna cosa a comentar, nois? Bueno, jo, amb el que va dir l'Andreu, el Sabadell és l'equip que encara no ha guanyat fora de casa. Ha perdut tots els partits, ha empatat a Ponferrada. I canviant de tema, una situació que no m'agrada gens és com es troba ara mateix la possible renovació d'estats, la situació que es troba el club. Jo, per mi, espero que acabi renovant el contracte, però ara mateix és complicat. Molt difícil. Ara mateix és un miratge, és molt complicat. Ens centrem en la permanència i després parlem d'aquestes coses. Sí, no hi ha altra cosa que permanència ara mateix. I, de fet, en aquesta derrota d'avui ens col·loquem a 6 punts de posicions permanents. A 7, Andreu. La Renteiro ha empatat amb la Real B. Ostres, doncs com dèiem, quan tot va malament no ajuda a tot. O sigui que 7. Doncs més complicat. I a més que es troba a 13 punts també, que ja és molt... Bueno,
playoff no en parlem perquè no estem per playoff. La permanència i ja està, sí. Sí, permanència i canvis, que és el que més li convé a l'equip. Sí, Molt bé, clar, companys. mira, el dia del Teruel, d'aquí a 2 setmanes, el Teruel no ha guanyat cap partit, crec. No sé si la guanyarà contra nosaltres, perquè encara podem tenir la mala sort que això passi. Però, en fi, no sé. Home, esperem arribar-hi a aquest duel havent guanyat un partit o potser 2, encadenar una ratxa ja per arribar amb força, i si no és així, que sigui el primer partit de dir, ostres, de consolació, no? Perquè, clar, tal com ens trobem els dos, de començar a alçar el vol. A veure, això espero. Companys, teniu alguna cosa? I vull acabar afegint que pensava en la tornada amb l'autocar cap aquí a Sabadell després d'aquesta desfeta tan dramàtica. Em costa pensar que el club, després de la resposta avui amb un desplaçament tan proper i tan peculiar, tant com és el Barça Atlètic, tant al Johan Cruyff, de que hi hagi mig autocar i gràcies, de que facin nous desplaçaments. Perquè no surt gaire a compte. A Teruel no es farà i jo demà mateix, avui no, avui tindria temps, em queda una hora, però demà mateix miro per anar a Teruel. Per buscar-me la vida i anar a Teruel. Terra Mar i Aire, allà estarà sentiment arlequinat. I tant. Alba, tens algú a dir, que veig que tens la malsada. Sí. No, volia comentar una mica en la línia que comentaves això abans, Andreu, del desencant de l'afició. Clar, aquesta desmotivació de l'equip es trasllada a l'afició, perquè, clar, quan l'afició l'exponia a l'època que ha estat avui, allà era maco de veure, però és veritat que és una mica trist la imatge de veure tot com més buit. Jo recordo l'any passat, amb l'1-4 que van fer, que és que no era res a veure. De fet, a la crònica que he fet ho he dit, que s'ha revertit el resultat, hem passat. No era la volta del marcador d'un 1-4 a un 4-1. Llavors, això reflecteix totalment la situació del club. En quant a la situació dels jugadors, dels ànims de l'afició, que sempre a cada partit aquí al Nova Creu Alta hi hagi quatre arguments allà cridant a la directiva, demanant el seu cap. És una situació que no és gaire agradable per ningú, perquè al cap i a la fi es respecta sempre de per a banda i hi ha coses com que s'estan traspassant una mica, no? Allà cada setmana demanant el cap, que sempre hagi de sortir Pau Molí a donar explicacions, no es farà agradable. Jo entenc que la gent vulgui explicacions, però han de ser les formes adequades, evidentment. I d'aquesta manera tampoc és que diguis, perquè monta aquí un numerito se van a solucionar les coses, ni molt menys. Continuarà igual i fins i tot pitjor. Així que no sé, que vagin sortint mica les coses millor, una mica de menys a l'equip, una nova actitud, un nou entrenador potent, que també anem recuperant baixes importants i així, una mica en mica, jo crec que la permanència sí que és un objectiu fàcil d'assolir també. No sé si abans crec que parlàveu del CES 28, l'únic que he tingut problemes tècnics i no m'he pogut entrar gaire, però el CES 28 ara per ara és algo utòpic. Llavors, ens hem de centrar en objectius mica en mica. El que deia el Xolo de partido a partido, anar fent mica en mica. Arribar a la permanència i a partir d'aquí ja veurem si podem pensar en un playoff, si no, si nos quedamos, però l'important ara mateix és quedar-s'hi i que l'equip estigui content, que recuperar tot l'aficionat que avui no ha anat, que normalment s'hi va, i que aquest tema dels desplaçaments, si avui el Johan, que està relativament a prop, no ha vingut gent, la gent tampoc s'anirà a Teruel ni a un altre lloc. No. Vull afegir, si és que s'ha acabat, Alba? Sí. Vull afegir que l'afició també, dels que han vingut avui a les graderies del Johan, quan l'equip estava a prop d'aquest 3-2, ha mostrat el que és capaç de fer per l'equip. Que s'ha escoltat un rugit únic de crits tots a l'una. Sí, totalment. Quan l'equip tot i ser una presència minoritària, la que hi havia ja era forta. Doncs imagina't si hagués estat la mateixa que l'any passat o que l'any que va passar de les 2.000 persones, que jo aquell any encara no estava seguint el club, però imagina't el soroll que faríem molt més. I aquest calibre als jugadors també els hi transmet i els motiva. Clar, i l'impuls que li ha donat a l'equip en aquell moment ha sigut que s'olorava alguna cosa que s'aixecaria el resultat i dir, hòstia, aviam, que això canviarà. Però no,
i agafant-me les formes de... Aviam, cadascú pot mostrar el seu rebuig de la seva manera, no? Però es pot fer d'una altra manera, que ajudi a no desestabilitzar tant la situació si és que ja està perduda. Però pots fer-ho, com s'ha fet sempre, el modo vintage, per dir-ho d'una manera, amb un mocador. Pots treure el mocador i així protestar, que és el que pensava que es veuria avui al final del partit del Johan. M'ha sorprès que està bé, no? Però m'ha sorprès l'afició, tothom aplaudint, després de veure aquelarre al Johan. Vale, anem acabant, nois. Vale, us queda alguna cosa per comentar? No, a mi no. No, Vale. Bueno, a mi, Sí, fer, com l'altre podcast, una porra del partit del Lugo, si voleu. ho fem dimecres, això, Sí, Joel, millor. si us sembla Sí, bé. millor, Tot millor. depenent, Sí, tot depenent del que passi aquestes hores i aquests dies, Exacte. jo crec que serà millor. sí. L'entrenador- Jo crec que sí que Absolutament, serà... perquè així també podrem fer actualització de la situació. Sí, exacte. Aquí Exacte. parlem de tots els altres equips i resultats. Sí, Vale, jo crec no. que serà hores, això dels canvis. Demà mateix crec que hi haurà notícies. Tant de bo. Molt bé, nois. Vale, doncs bona nit. Ens veiem dimecres, molts ànims arlequinats, Gràcies. tots junts podrem aixecar-ho. Això espero. I Molts tant. ànims. Ànims. Fins Adéu, nois. honor. dimecres. Adéu, Honor. honor. Adéu, bona nit. Honor.